Però què portaria un partit d'esquerres com Esquerra Republicana a no ser sensible a aquests plantejaments que estan fent vostès? Doncs jo comencé a intuir que Esquerra està mirant enquestes, que Esquerra veu que pot captar vot del centre-dreta i que si fa una reforma fiscal, doncs segurament podria perdre aquest vot potencial en unes eleccions catalanes. Començo a intuir això. No? Jo crec que ells, bueno, estan en el dilema entre si volen ser una força d'esquerres o si volen ser la nova Convergència. I de moment el que ens estan demostrant és que una força d'esquerres no vol ser-ho. També, per matisar, l'anterior legislatura es va plantejar al Parlament una reforma fiscal en la mateixa línia i Esquerra Republicana també va votar en contra. I el dijous passat va haver una votació sobre la reforma fiscal que nosaltres proposem i van acabar votant de la mà i junts exactament el mateix Partit Popular, Ciutadans, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Jo crec que els fets parlen. Vostès han dit que troben més disposició a entendre's amb Junts per Catalunya que Esquerra Republicana. Ens estem trobant el món al revés. És el món al revés, molt concretament. Territori, que també està habitatge dins. Quan ens vam reunir, ens van comentar que en un parell de mesos tirarien endavant un decret d'habitatge per a estendre, per exemple, el 30% de construcció d'habitatge social que nosaltres ja estem aplicant a l'Ajuntament de Barcelona, que és el 30% de totes les noves construccions aniran a habitatge social. Doncs el govern estava en disposició i tenia voluntat, i aquest departament està en mans de Junts per Catalunya, d'estendre també aquesta mesura a la resta de municipis de Catalunya. I un altre exemple, funció pública. És cert que vam viure uns episodis una mica ridículs dient que no es podia retornar la paga extra dels funcionaris i que ho posposaven 8 anys més, però finalment el conseller va recular i sí que va dir que ara aquest primer trimestre de l'any començarien a retornar la paga extra. Per tant, veiem en un principi una certa reticència, però després sí que tenen una voluntat d'anar aprofundint en donar resposta a les reivindicacions que ens estem trobant al carrer. Jo crec que tenim un govern que està tancat en les seues baralles internes, que no va amb un rumb clar, que van tard i malament, això ho hem vist. Els taxistes han hagut d'aturar la ciutat entre 5 i 6 dies per a que se'ls doni resposta amb un decret, però que finalment, quan s'acaben donant resposta, bueno, ens quedem a mitges, diem tard i malament, i nosaltres per això ens hem alçat de la taula. Ja. S'han alçat de la taula temporalment, m'ha dit. Clar, a veure si reaccionen. A l'espera que els contestin. Exacte. A veure si es mouen.